I la coalició PSM Iniciativa Verds Entesa per Mallorca s'ha marcat la creació d'ocupació com una de les prioritats del seu programa electoral. L'aposta passa per la innovació, la internacionalització i llocs de feina que portin valor afegit a l'economia balear i que no consumeixin territori. L'Esquerra Nacionalista, si governa, assegura que simplificarà els tràmits administratius per als emprenedors i els facilitarà eines de finançament i d'assessorament. Esparbit, jo crec que és el millor exemple que podem tenir per demostrar quina és l'ocupació en la que creiem. Que és una ocupació, evidentment, que s'afonamenti en la recerca del valor afegit, una ocupació que cregui en el coneixement, en la investigació.